És diumenge a la nit i plou. En Joan acaba de portar els nens a dormir i la Marta és asseguda a la taula de la cuina. Repassa rebuts i factures del banc. Ho repassa tot a poc, meticulosament, gairebé obsessivament. Quan ja ha mirat i remirat una i altra vegada totes les factures, quan li sembla que els números li quadren, recull tota la paperassa, la posa en una carpeta, s'aixeca i deixa la carpeta en una lleixa. Allà agafa un rotulador de color vermell i se'n va fins a la porta de la nevera i del calendari en ratlla el dia 22. Un altre mes. Gairebé ha passat un altre mes, diu la Marta. En Joan se la mira recolzat al marc de la porta de la cuina. Sí, Marta. I després d'aquest en vindrà un altre i un altre i un altre. Sí, Joan, ja ho sé, però és que estic tan cansada. Cada mes igual. Intentant fer malabars amb el sou, estirant-lo com un xiclet per arribar a final de mes. És que m'agradaria tant que poguéssim fer coses normals, Joan. No sé, marxar un cap de setmana amb la canalla, encara que no fos gaire lluny. Fer com les altres famílies, una vida normal, no haver de patir pel dilluns. Per si haurem d'escartimar amb la roba, amb el menjar. Bé, Marta, però l'acabarem aquest mes. És clar que l'acabarem, Joan, però és que tinc la sensació de que només treballem. Sí, gairebé només treballem. Però també tenim els caps de setmana i podem sortir en bicicleta, anar a passejar per la platja, llegir sobre l'herba fresca. Sí, Joan, i de vegades quedar-nos abaltits aquí davant del sofà. Els diumenges a la tarda, al vespre, quan la canalla ja estan dormint, com ara. I mirar la tele, i veure aquests programes que, jo no sé per què, però sembla que tothom qui surt, les coses li van la mar de bé. Tothom és jove i saludable, i guanyen diners a cabassos, no sé, Joan. Per què nosaltres no podem tenir la mateixa sort? Que és que potser és una qüestió de joventut i bellesa? I a nosaltres ja se'ns ha passat l'arròs? En Joan s'ha acostat fins a la Marta i li ha posat les mans a les galtes, aquelles galtes tan tendres que tant li agraden. Li ha fet un passó als llavis, aquells llavis tan tendres que tant li agraden. Xxxt. Ho sents, Marta? La pluja bat contra els vidres de la finestra. Vinga, va, et proposo una sorpresa. Posa't la jaqueta i baixem a baix al carrer, a la plaça. Però què dius, Joan? Està plovent, tu mateix ho acabes de dir. No podem pas mullar-nos. Déns en guard que ens encostipéssim i que ens haguessin d'agafar la baixa. No podem pas baixar. Esclar que podem, Marta. Vinga, va, que és una sorpresa, fes-me cas. No, Joan, no penso venir. Vés-hi tu sol, si vols. Doncs sí que hi aniré. Doncs mira, no et posis sota un arbre, no fos cas que et caigués un llamp. I en Joan, sorneguer, s'ha mirat a la Marta, ha agafat la jaqueta i ell ha sentit com tancava la porta del cancell. I l'ha sentit baixar els 2 trams d'escala fins a baix al carrer. I des de la balconada ha vist com atrevessava, sense mirar si venia cap cotxe, i com anava directament cap a la plaça. En Joan ha pujat els 3 esglaons que el porten a la plaça de ciment de davant de casa. I després s'hi ha palplantat al vell mig, com si fos un arbre més. I s'ha quedat quiet, immòbil, deixant que la pluja li xupés els cabells, les espatlles, que les gotes que reboten contra el terra li anessin mullant les vores dels pantalons. I quan ja s'ha sentit ben xupat, ben moll, aleshores ha aixecat el cap al cel i ha obert la boca. I aquelles gotes, grosses, contundents, de seguida li han penetrat a l'interior, li han repicat contra les dents, contra el paladar, contra la llengua. I en Joan ho ha sabut de seguida. Ho ha sabut veure i copsar en el mateix instant. Ha vist clarament com dies enrere aquelles gotes s'evaporaven dels mars de l'oest d'Irlanda cap a les illes d'Aram. Ha vist com començaven a pujar amunt, des de les aigües fredes cap al cel. I quan arribaven a zones més fredes es condensaven i es convertien en un petit nuvolet. I en Joan ha vist com aquell núvol es deixava bressolar per l'arla i se l'emportava mars enllà. I després es trobava un altre núvol, exactament igual de petit, exactament igual. I tots dos,
Començaven el ritual i la dansa de l'amor i es convertien en un de sol, més gros, més esponerós, i aleshores sí, els vents el portaven avall, atrevessant el golf de Sant Jordi i començant-se a passejar pel capdamunt dels camps verds d'Escòcia, pel capdamunt dels ramats d'ovelles blanques d'Escòcia, per sobre els castells majestuosos d'Escòcia, i avall, cap a Gales, i després creuant el canal de la Mànega fins a arribar cap al capdamunt dels camps dels agricultors occitans, i en Joan li del núvol que s'esperés, que no s'obrís encara, que no es deixés anar, que ha d'arribar a casa, que ell l'ha de poder veure. I el núvol, expectant, s'ha deixat portar Pirineus enllà fins a travessar-los, i ara, finalment, arriba a la plaça i s'obre i mulla amb en Joan. I és que en Joan, aquell diumenge a la tarda, en Joan viatja. I bé, la Marta al final no se n'ha pogut estar. L'ha vist tan a gust sota la pluja que ella també ha agafat la jaqueta, ha tancat el cancell de la porta de casa, ha baixat els trams d'escala i ha creuat el carrer sense mirar. I se li ha posat al costat i li ha donat la mà, i com ell s'ha deixat mullar de cap a peus i també ha aixecat el cap cap al cel. I ella ha obert la boca i aquelles mateixes gotes, grosses, contundents, fredes, li han repicat per les dents, per la gola, per la llengua. I la Marta, aleshores, s'ha passat els llavis mullats, per sentir-ne la frescor. I ha passat la llengua una i altra vegada i se n'ha adonat i ha somrigut. Perquè en Joan tenia raó. Ha estat ben bé una sorpresa. Ella mai s'hagués pensat que aquell diumenge a la tarda pogués descobrir quin gust té Irlanda.